Et presentem MyRoom, el gestor d'aula en línia de Techman amb tot el que necessites per preparar i donar les classes. Per preparar-te les classes trobaràs tot el contingut estructurat sessió per sessió, la guia del docent digitalitzada, vídeos i àudios que t'expliquen i aconsellen sobre com preparar cada sessió d'EMAT, materials de suport, eines d'avaluació i vídeos formatius amb consells d'especialistes sobre cada programa. A les sessions recomanades tindràs accés ràpid a les nostres aplicacions digitals amb informes de resultats a temps real. A més, si treballes amb EMAT, rebràs un informe setmanal de CiberEMAT al teu correu. MyRoom també t'ajuda a donar les teves classes, ja que inclou el llibre de l'alumne digitalitzat per projectar-lo a classe. Podreu prendre notes plegats o bé veure la solució de cada activitat. També tens preparats tots els materials i recursos audiovisuals que et caldrà projectar a cada sessió. A més, disposes d'un buscador per trobar tot allò que necessitis i tens accés al centre d'ajuda amb explicacions detallades per resoldre tots els teus dubtes. MyRoom, una nova manera de fer classe.